Ara sí que estem arribant a la James Bond Island. Ja estem a punt ja d'arribar a la platja, on es va rodar part de la pel·lícula de la saga de James Bond, El hombre de la pistola de oro. Y bueno, estem aquí encantats de la vida. Ya estamos llegando, Mercedes, ¿eh? Ya estamos. Ella segueix amb les seves històries. Preciós. Bueno, pues aquí tenim la famosa roca que surt a totes les fotos de llocs interessants que he visitat allà. Bueno, mireu quina platja. Perdut al mig, al no de res, totalment salvatge, maquíssim. Sí, és la piedra, ¿eh? Sí, súper bonito, ¿eh? ¿Por qué? ¿Ya? ¿Es posible ir hasta la arena, sí, no? Yeah. We want to stop here. Yeah.